20 anys, els 20 anys de Projecte Vaca, que va néixer el 1998 i bueno, per celebrar-ho hem decidit fer tota una sèrie d'accions que són una mica la recuperació històrica de tots els projectes i les aventures que hem tingut durant aquests 20 anys. I entre aquestes accions, avui comença una que és l'exposició retrospectiva dels 20 anys que la fem aquí a Cala Dona, que ens ha acollit i que forma part realment d'aquesta història. Després anirem a l'Institut del Teatre a presentar un llibre que es dirà Creadores escèniques del segle XXI i que serà també com tot un repàs de totes les accions, de tots els projectes, laboratoris, totes les reivindicacions que s'han fet durant aquest any. I la commemoració acabarà amb una festa estupenda el 15 de novembre a la Sala Luz de Gas, que ja altres vegades ens acollí per celebrar els 10 anys, els 15 i ara els 20. O sigui que està tothom convidat a seguir aquesta festa continuada del novembre Vaca. I ara us vull parlar que hi ha una campanya que hem obert que és Sense tu, ningú. Què vol dir? Que tothom que se senti identificat i que tingui ganes de tenir aquest llibre en primícia, el llibre dels 20 anys Vaca, pot entrar a la pàgina de Verkami i col·laborar comprant un llibre i a més tindrà una invitació a la festa. O sigui que és important que estigueu atents per participar en aquesta campanya de Verkami de Projecte Vaca. En podeu entrar a la nostra web, projectevaca.com, i allà veureu tota la informació. A la nostra comissària, Carol Bergeret. A Jota Devesa, que és la coordinadora de l'exposició. A Cristina Serrat, que és la rúbia del grup. Llibre dels 20 anys. Sí. 5 de novembre, que falta molt poquet, surt a la llum el llibre Vaca, que es dirà Creadores escèniques segle XXI. Però perquè surti a la llum necessitem una mica d'empenteta. Quiero ser Teresa Urroz. Ah, no me extraña. Yo siempre he querido ser vaca sagrada, pero fui una vaca perdida y después una vaca olvidada. Y ahora soy una vaca ciega. Soy la número 44. Y buscando ser yo, fui también mi madre y la belleza de su piel cansada. Y también fui mi abuela. Recuerde que la vida responde siempre. Gracias, gracias. Ponlo en la jarra, por favor, para enriquecer la leche. Demos una vuelta por nuestro pasado. ¡Chafarderas! ¡Ven, criticonas! ¿Qué pasa? ¡La asamblea! ¡Ah! ¡La asamblea! Por favor. Vamos a la asamblea. ¡Ea, ea, ea! Vamos a la asamblea. ¡Ordeñar las ideas! ¡Número 3! Multiplicar los prados. Muy bien. Pues como nos hemos puesto de acuerdo, que empiece esta asamblea.